Avui us portem sardines marinades en cítrics. A continuació, els ingredients. Recordeu que ho podeu consultar a la capçalera. Aquestes sardinetes són tan bones que es poden prendre en qualsevol moment. Per un soperet de terrassa, per completar un brunch, per dinar amb una bona amanida o fins i tot per esmorzar. Amb les sardines ben netes ens disposarem a fer una salmorra. Posarem 1 litre d'aigua en un recipient i afegirem 115 grams de sal. Ho barrejarem bé perquè la sal es desfaci completament. A continuació, li posarem glaçons de gel perquè l'aigua estigui ben freda. Ficarem les sardinetes dintre d'aquesta salmorra ho taparem i ho ficarem a la nevera durant 30 minuts. Passat aquest temps, tocarà treure les sardinetes i posar-les a sobre de paper de cuina per assecar-les. Les anirem distribuint per la zona de treball, col·locant-les ben estiradetes, fent unes fileres ben platejades. Volem que el paper absorbeixi tota l'aigua, així que anirem fent una mena de lasanya de paper i sardines. D'aquesta manera no quedarà gens d'aigua i quedaran ben seques. Ara tocarà separar els filets i deixar-los ben macos per quan arribi el moment de menjar-los. Els anirem col·locant a una safata o recipient ben estirats, però sense un ordre concret. Aquest tram de la recepta ens exigirà que siguem molt curosos. Hem de tenir paciència. Quan tinguem tots els filets perfectes, els cobrirem amb paper film. Per cert, us voleu subscriure al nostre canal? Ho taparem bé i ho ficarem al congelador durant 48 hores com a mínim. Ara prepararem la salsa per marinar. Posarem el suc de 2 taronges, el suc d'una llimona i una llima, 10 grams de salsa de soja dolça, 20 grams de gingebre ratllat. Vigileu els dits. Et creus les teves mentides, quan tot semblava veritat estava tenyit amb promeses maleïdes, i encara et creus amb el dret d'alimentar 2 grans d'all picadets. Aquesta maquineta va força bé. Sabeu que en una recepta vaig dir dents d'all? Buf, quin lapsus! Deu llavors de cardamom i 250 mil·lilitres de vinagre blanc.
Ho barrejarem bé i ens disposarem a introduir les sardinetes per marinar-les. Per descongelar-les, les podem treure del congelador el dia d'abans i deixar-les a la nevera. Les col·locarem bé fent pisos un damunt l'altre i les deixarem a la nevera durant 20 hores. Passat aquest temps, les posarem a escórrer. Un altre cop amb paper de cuina. Va, que ja estem a punt de gaudir-les. Què va passar aquella nit quan tot es va destruir? Què va passar aquell matí quan tot... En un recipient posarem un raig d'oli d'oliva suau On va quedar el món perfecte? Què va passar aquella nit quan tot es va destruir? i farem un llit de sardines. El que era em va fugir, on va quedar el món perfecte? On va quedar el món perfecte? Li ratllarem una mica de llima i taronja per sobre posarem unes fulles d'alfàbrega fresca regarem amb oli i farem un altre pis. Anirem repetint aquesta operació fins que les posem totes. Llest! Ja ho tenim! La nit amb tu que mai tornarà. Us puc assegurar que aquestes sardines marinades són un plaer ple de sabors exòtics. Queden ben fermes i amb aquesta lluentor i el gust és tan singular. Acompanyades amb torradetes o totes soles, segur que us encantaran. Salut i bon menjar!